Rafael Figuerola. Vagi tota la vida. Rafael Figuerola, que gravo. Ha acabat la primera prova del segon dia de campionat, oi? Bé, Com ha sí. estat? Bé, no? Després d'un dia, un dissabte dur de proves, la primera d'elles el dissabte va ser una duresa, un cap de recorregut, diferents intensitats de vent, es va poder celebrar ahir també diumenge una segona màniga, també amb una intensitat de vent bastant raonable d'uns posets, però que vam acabar amb un horari una mica desfasat pel col·lectiu de patinelles. Res a veure amb el dia d'avui. Sol, garbell, Torredembarra, de garbell i tot. Per què no s'ha fet una segona prova avui? No s'ha pensat en la idea de... El criteri de la segona prova és criteri del comitè, en aquest cas doncs jo mateix, i el comitè doncs ha decidit que fer les dues proves ahir, ja que ahir, quan es va acabar la primera prova, hi havia condicions per poder donar una segona prova, i avui també hi ha condicions, el que passa que després de les dues proves d'ahir és convenient tornar a fer una segona prova. És a dir, que és preferible el cap de setmana que ve fer-ne 3, més com en aquest cap de setmana, i tancar així. La intenció és, amb el campionat salvat, que si s'ha permanent doncs hi ha l'alternativa ideal, que és el dissabte, ja que farem la primera atracció a les 12, i acabar el diumenge amb Molt bé, doncs no sé si vols dir alguna cosa més, director de regates, si no... un dia fantàstic, a l'aigua, segurament ara tenim un parell de protestes que haurem de resoldre un cop arribat a terra, i bé, a terra ens espera un plat de menjar calent En sèrio? que anem cap allà. Molt bé, doncs anirem a dinar d'aquí poquet. Moltes gràcies, Rafael. Adéu.